T'he deixat 6 caixes de Sant Miguel, eh? Molt bé. Vinga, fas la firmeta, sisplau. Vinga. Hola. Adiós, Pantera. Gràcies, guapa. Bordonida, 2 whiskies. Recollon, xiquet, sí que em pesem pront avui. També en vols tu, Bordonida, que en sigo 3 de whiskies, que jo en vull 2. Són les 12 del matí, anem forts, eh? Pues venga, que sigo 4, que m'has fotut a agafar seta. Oh, Déu, que em va parir quan menys tu penses, pam, ja ho tens. Ui, aquí n'ha passat alguna de grossa. Grossa, Anselmo, grossa, no me l'esperaia. Fot-me una canyeta, Bordonida. 2, Bordonida, que aquest borratxo no l'aguanto. Venga, 3 canyetes, que borratxos no us aguanto cap dels dos. No m'ho esperaia, Anselmo, no m'ho esperaia. Lo que no t'esperais. Lo que ahir em va passar amb una xiqueta. Ui. Jo flipo amb les coses que passen pel meu cervell. Jo flipo amb l'anella que no puja mai de preu. Flipo amb les parets de gest del mas del campaner. Flipo amb l'aguant que té un bon pagès. I això de flipar és bon senyal. I és d'abast universal. Jove o vell, curt de gambals, de poble o de capital. Ahir vaig tenir un sopar amb una xiqueta, eh? Una nana de Barcelona que vaig conèixer la setmana passada amb una festeta que vaig haver d'anar. Algo me'n vas dir, sí. L'altre dia, a la festa, vaig veure possibilitats de triqui-triqui i xerrant em va dir que aquesta setmana havia de pujar per aquí a fotre no sé què Lleida. Que no era institució, vas dir? Maquilladora. Bueno, total, que ahir vam quedar, vam sopar, vam triqui-triqui lauda i no m'ho trec del cap. Lo què? No et treus del cap, lo triqui-triqui? No, amb ella va ser diferent. Ja ho havíem fet tot i no tenia ganes de marxar. Ella? No, jo! La vaig abraçar i em vaig quedar allà popant i com amb unes ganes d'expressar-li sentiments i... Ui! Popant! Sentiments! Lo diagnòstic és clar, eh, Cartanyà? Estàs enamorat? Vols dir? I avui mos tornem a veure. Hem quedat per dinar. No puc passar sense ella. Avui, quan m'he despertat i he vist que no era al meu costat, m'he fotut a plorar com una magdalena. Ui, per què dius que t'has ficat a plorar aquest matí? Per què has vist que tens el cap pelat com una magdalena? Perquè està enamorat, Tilda, i lo seu és un amor gros de veritat. Enamorat, tu? Com no ho entenc, eh? Com no estiguis enamorat de tu mateix? Ui, quin to! Ui, quin to que fa servir la Tilda! Que potser estàs geloseta, Tildeta. Geloseta? Com parida estic de la pobra noia aquesta que dius que t'estimes. Perquè és una noia, no? O potser és una cabra? Avui no aconseguiràs que m'emprenyi. Tinc una dolça melangia que em fa estar en pau amb el món. Que és de bona família, aquesta nana. No ho sé, Bordonida, no ho sé. Bueno, tenen terrenos i son pare té un càrrec gros de polítiques, també. Però m'és igual tot. La vull amb ella, el que em desprèn ella, m'agrada. Iep, família! Iep. Fot-me una canya, Bordonida, que tinc la gola seca. Tu, Melenes, menjaràs a casa avui? No, he quedat amb una persona per dinar. Oh, per dinar, diu. Tu t'ho perds, xiquet. Avui cuino jo. Fota un suquet que serà la bomba. Iep. Ole, que bé! Regollons, que és bona l'aigua en dejú. Paga tu. Oh. Què cunya, ton pare? Que ve cunyar, no res, no cunya. De tant en tant fa veure que hi entén i es fot a la cunya a tocar els ous a la mama. Però no té ni punyeta idea de dir-li. Bueno, deja-la, xiquets. Vinga, xiquets. Jo me'n vaig a dinar. Au, corre, corre, que la taula hi ha el llit al primer crit. Ui, i que ell és de cridar. Ja amb ganes, eh, Tilda? Per favor. I ella? I ella què? Que els espiaves quan eren nòvios? Ella... ella té el carnet de cotxe?
Vols dir que l'havies de sofregir, aquesta ceba? Esclar que l'havia de sofregir. Fot-lo, camp d'aquí, que només fas que entorpir. Se t'està cremant, aquesta ceba. Aquell guinyano no ho va fer pas amb ceba carbonitzada. L'altre dia... Fot-te la llengua al cul! Fui d'aquí, cony, que no el faig jo avui, la dinar. Doncs seu a taula i pela la patata un rato. Oh, que n'ets d'animal. Vols dir que és un lluç de palangre, això? L'olor la fa bacallanada. Ja t'han enredat, això és un badejo. No és un badejo, és lluç. Però m'han dit que l'havien pescat a no sé quin coi de mar i que per això té un altre aspecte. No t'has de fiar, de la pipita és llarga com una llagasta. T'ha enredat, és un badejo que no val ni la mitat. Oh, calla i ajuda'm. Si t'has de quedar aquí, perquè ja ho veig que t'hi quedaràs, almenys ajuda'm, passa'm la sal. Ara no la sé veure. Ai, no veig res. Perdó la vista, Santa Llúcia, ajuda'm. Santa Llúcia, ajuda'm, aquí, collons, aquí, que no trobaries aigua al mar. És que m'aturulles. Hi ha prou atrofiada que estic, que només em falten aquests crits. Que es deuen pensar que estàs grillat, tots els veïns. Té la sal. Ja te l'han fotut gorda, la sal. A tu sí que t'han fotut gorda. Cago en la barranc d'en Seu. No valdrà res, aquest suc. Ai, què tal, què tal? Què tal aquest restaurant? Dels millors de la comarca. Tinc molta amistat amb el xiquet que ho porta, el Ramon. I què em recomanes? Carn. La carn la fan amb llenya, molt gustosa. Si t'agrada el tocino, la carn de veu... Ai, que jo sóc més de peix. Però també em pots demanar, llenguado, el que vulguis, demana el que vulguis. Tot ho fan bé, molt ben presentadet, molt... Va estar bé, eh? Eh? Ai, tu i jo, que va estar bé. Sí. Laura, Laura, el que sento per tu és gros, eh? És tan gros que, preveient les dificultats que tindria d'expressió per trobar les paraules justes, t'hi he escrit com una mica de poema, que intenta reflexar tot el que sento per tu. Diu així. Laura, la teua aura m'ha atrapat el cor. Ja no sinto que bategue. Per mi que ja sóc mare. Cartellà! Quina casualitat! Però què hi fas, aquí? Dinar! I tu què hi fots, aquí? Ai, res! Què he pensat? Ui, que tard! Ves a menjar alguna coseta. Ja he vingut aquí. Sola. Ui, no us fa res, no? Si m'assec amb altres? Sí. És tant de la broma. Que mona, no? Que no mos presentes, Cartanyà? Laura, la Tilda, Tilda, la Laura. Au, ja pots fotre el camp, que hi ha taules de sobre i repartidets, el restaurant semblarà més ple. O tu et penses que aquestes són maneres de tractar la teua ex? Brutote. És que jo sóc la teua exnòvia, saps? I tu? No, jo no. Ai, tranquil·la, ja ho seràs. El Cartanyà en té moltes d'exnòvies, eh que sí? Mira, Tilda, jo entenc que des que estàs amb aquell capullo de Cal Justet que tens per nòvio, estiguis tan amargada i rabiosa que estàs com a rebellit i fots cara de no anar de ventre, eh? Però ara no és moment de remenar el passat, entesos? Què passa? Que no vols que la Laura sàpigui que he sortit amb moltes noies? Ui, a mi això no m'importa. És normal que hagi estat amb moltes noies. És un tio superinteressant. Això deu fer mal, Tildeta? Mal? Gens. Això la Laura ho deu dir perquè ella també deu haver sortit amb molts nois, eh que sí? Doncs sí, amb molts. I quan ha dit molts, exactament a quin número es referia? Depèn, depèn, perquè hi ha un número de rotllos i un número de nòvios. I tu a quin grup estàs? Què et considera, número nòvio o número rotllo? Número primo. Estic al grup dels números primo. La mare que em va parir, eh? En total, 35. Que la seva edat no està gens malament, eh? Hasta em costa d'imaginar d'on treu el temps per tanta activitat. Deu aprofitar els forats. Això segur? Com disfrutes, eh? Com disfrutes, arpia satànica! Potser no s'ha enrotllat amb tants, potser ho ha enflat una mica. Sí, una altra cosa se m'està enflant a mi. Però bueno, a pesar d'aquestes roqueries ètiques i morals, lo dinar, què? Lo dinar? Pues si n'hi ha demanat. Ha marxat corrents com si la Laura fos una... Ai, una nimfòmana.
Però jo li he dit, tranquil, Cartanyà, que això amb un bon tractament se pot curar, home. Tens una mala folla, nena. A veure, Cartanyà, assossega't, assossega't. A veure, avui en dia una nana amb... Quants anys té aquesta xiqueta? 29, em sembla. 29? Pues no voldràs que una nana d'aquesta edat, macota, oberta, que va amunt i avall, no voldràs que sigui verge, eh? O que tu hagi dit jo que hagi de ser verge, no t'ho dic pas jo, això. Jo entenc que una nana d'aquesta edat hagi fet les seues cosetes, que ara em diguessis, mira, ha tingut un parell de noviets, tres, forni quatre, et diria, bueno, vale. Però 35 tios amb 35 tites. On les fots, 35 tites? Que les fots en fila índia i arribes a París, eh? La ciutat de l'amor. Em sembla que t'hi encaparres massa. Tu quants rotllos has tingut? No, em desvís el tema, que no estem parlant d'això ara, eh? Que jo sóc jo i ella és ella. A més, collons, no ho sé, no les conto jo, aquestes coses. 142. 143? La Mariona mai la comptes? La Mariona? No me'n recordo. Me la deuria tapinyar amb seu dona. 143. Pues segons la teva lògica de mil homes, tu ets molt més marrano que ella. Ja ho sap ella, que ets tan marrano. I què, Bordonida? Però si això és lo més bonic. Lo sexe, com més marrano, més divertit és. I si a sobre hi ha amor? Perquè, a pesar de que tots dos sou tan bruts, lascius, libidinosos, insaciables, que feu molta enveja, ja t'ho dic ara. Tu te l'estimes, aquesta nana? La mare que em va parir, que si me l'estimo. Molt l'estimo, molt, com mai he estimat una altra dona. Me sembla que t'està fallant la memòria, però molt, molt, eh? I per què no li dius això a la Laura, en vez de deixar-la penjada al restaurant? I tant que sí! Ara, quan la vegos, no t'imagines les 35 tites fent l'entrada a París. Com la divisió Leclerc. Les ametlles, Maria, les ametlles. On aquí, les ametlles? Que les pelis, collons, pela'm les ametlles, Maria! No m'ho havies dit, que les hagués de pelar! Fa mitja hora que t'ho he dit, Maria, pela'm les ametlles! Ara faràs veure que m'ho invento jo! No m'ho has dit, Miquel, no m'ho has dit! M'has dit la patata! I aquí la tens, pelada! Ara les ametlles ja te les pelo, però no m'ho has dit. No m'ho has dit, no m'ho has dit, nyic-nyic, lo corcó! Pela-me-la i calla! Semblava que t'havia dit una altra cosa! Calla, vell, que ets un vell rebordonit! Vine, capací! Pelando el mar soñé que estaves... Vine, capací, que te l'endinyo! Vés-hi, no esperos més. Aquestes coses s'han de fer en calent. I ara ho estàs! Ai, deixeu-lo. Si ell no es veu amb cor de nai, pues que no hi vagi. Ara està encegat amb això del 35 i no el traurem d'aquí. A veure si seràs tu que està encegada amb el 35 fot rato, que no pares a 35, 35. Què hi fas tu aquí, Laura? Ui! Jo me n'he d'anar cap a casa. He de fer moltes coses. Ui, jo també. Lo menos 35. Que què hi faig aquí? I tu? Que m'has deixat tirada al restaurant i has vingut corrents cap aquí al bar. Ah, i per les 35 coses que ha de fer la teva ex, ja m'imagino quin era el vostre tema de conversa. T'han de molestat que et digués tots els tios amb els que he estat? Molestants, per favor. A més, ni que fossin tants. Jo, amb el meu cas, he comptabilitzat unes 2.000 i pico nanes. A mi això no m'importa, Cartanyà. Millor per tu. No siguis tonto, vale? Que tu a mi m'agrades, vale? I m'agradaria que ens el seguissin veient, vale? Ja, però és que jo vaig fatal de temps, eh? Doncs reserva'm el primer cap de setmana que tinguis lliure. Bueno, ja et faré un foradet, però no sé quan, eh? Però més aviat possible. Bueno, ja et faig el forat a partir d'ara mateix, si vols, eh? I fem una costellada, que la carn dels pobles és de puta mare. Adéu, Xavi. Era del Cerdà. Records a tot el poble, eh? Per d'allí? Laura!
Però què fas, menjar? Home, al pas que anem, l'osso aquest ja serà per sopar, no? Porta això! Però és que no veus que et traurà la gana? Oh, no comer por haber comido no hay nada perdido. Corre, corre, porta'm la cullera, que això s'està enganxant. Que burra, més que burra, no veus que bull, això? Però se n'ha tocat, quasi. No, no m'ha tocat, no m'ha tocat, m'ho invento. On l'has fotut? L'okay. La cullera, collons, la cullera. No m'has dit que crema. Vos l'has ficat a l'aigüera perquè se refresco. Dóna-me'n una altra. No, amb tants crits i tants espavientors, no valdrà res aquest suc. Tu sí que no vols res, porta la cullera i calla. Au, a callar. Sempre la llengua al culió. M'has donat una vida, Miquel, que no és vida. Doncs ves-te'n el paral·lel on senyales popes, a veure si li trobes lo que hi ha allà, a la vida. Hasta cinco mascos. Va, de la mala vida que et dono. No, té un tuf que fot aquest suc. No valdrà res aquest suc. Haurem de trucar que no ho sortin pizzas, lo pizzero. Tinc el telèfon. Tant de bob que deixis en rampara. Ai, que fort, tia! Però què hi fas aquí, tia? I tu, tio! Tia, jo en aquest poble he vist que treballo, tia! Que fort, tio, però tu, tio, ets d'aquest poble? Que va, tia, jo sóc de Barna, però aquest és el meu poble adoptiu, saps? Tia, ai, que fort! Quina il·lusió tornar-te a veure, tia! A mi sí que m'ha fet il·lu, tio! Com se va, tia? Se va bé, tio! Menos tíos i ties i cosins i cosines i re de besitos, eh? Que aquí el poble no van fent de besitos. A veure, comencem pel principi. Vosaltres us coneixeu? Sí, molt. De París. De París. Ai. Què t'ha passat a la mà, tio? Res, un estigma. Em surt quan tinc un capullo al davant. Bardagí, acompanya'm al lavabo, fem les cures. Sí, disculpa, Laura. Che, apunteu bé, que després la mopa la passo jo. Ai, la mopa! La mopa què? A veure, tu que estàs, al grup dels nòvios o al grup dels rotllos? No sé de què em parles, tio. A quin grup vols que estigui? A quin em convé més? A veure, comencem pel principi. Tu de què coneixes a la Laura? De què vols que la conegui? De res! Doncs de res, tio, m'he confós. Em pensava que era la meva mare. La meva mare, quan era jove, clar, abans que marxés amb el madrileny aquell... En un còctel d'una galeria d'art en París! Molt bé, següent pregunta. Te l'has cepillat? No, tio, sí, quan la vaig conèixer sortia amb en Chen, un xino de Taipei, i mira que després van tallar i... I què? I res, jo no vaig tenir temps perquè va començar a sortir amb en Pau Gasol! Amb el Pau Gasol també? Collons, si tot ho matxaca igual que la canasta. I ara saps amb qui surt? Ui, tio, això és difícil de dir perquè a la Laura dels nòvios li duren menys que una piruleta en un pati d'escola, tio. No! Ah! Amb tu! Amb tu! Exacte! Jura'm pel Déu del món que no li has tocat ni un pèl. Jura-m'ho o t'arrenco les cireretes picotes que tinc a la mà. T'ho juro! Molt bé. A partir d'ara no et vull veure amb 500 metres a la redona tenint com a epicentro la Laura mateixa, entesos? I si li tornes a fotre un piquito d'aquests de mariquita metropolità a la boca, saps per on hauràs de menjar? No m'ho diguis, tio, que m'ho estic imaginant i em fa molta angúnia. Ai, sí que em posa avui, marxa d'aquí! Va, parit! Què li has fet al Bardagí? Ai. Això l'has fet al Bardagí. Ara entenc per què va tan esbarat. I si algú té alguna urgència, a cagar la via. Puja la bragueta, que se't veu la cigaleta. Puja la cap dalt, que se't veu tot l'ol per dalt. Ja està. Pots saber què estan fent, lo Cartanyà? I la Laura, aquesta, tancats al lavabo? Un barco de palillos, si et sembla. Això és una vergonya. Això és una indecència. Això és un delicte. Això el poble ho ha de saber. Que surten! Que surten! Ai, ens veiem a les 6. Aquí al cafè, eh? Yo no he oído nada de lo que ha pasado detrás de la...
la puerta, solo quiero quitar el polvo. El polvo acumulado con el papel de bate del Cartagnan. Que pantera, ja heu firmat lo tratado de paz. Hòstia, hòstia, això no pot ser, aquesta tia és fantàstica. Bueno, experiència no li falta, eh? Ordonida, no burxos la llaga. Posem-ho. Ja ho ha acabat! Hem acabat de què? Collon, de fer l'assumpto al lavabo! Tot el poble diu que ell està bé amb una xiqueta de Barcelona. Mira, Garretó, aquí la gent s'avorreix molt i ja no saben què inventàs, eh? Ah, pues a mi la Tilde m'ha dit ben convençuda. La Tilde t'ha dit això? Això i altres coses que no diré aquí per decoro. Com per exemple que... Garretó, no em diràs que has deixat a mitges quilòmers en Calvet des d'aquí, que sembla un fenomen, Dios. Només per venir aquí fotre la xafardera. És una pregunta, eh? No, que va. I què has vingut a fer? Pues a fer-te una pregunta. Tu, Bordonide, ten carnet de cotxe? No, aquesta no era la pregunta. La pregunta era... Cartanyà, que vols que dinem junts? No, jo me'n vaig a casa, que vull cunyar i el papa i segur que fins a les 6 no s'entaulen, que no acabe mai, vinga. No t'encantes que a les 6 has quedat aquí amb la xerba? Ja. Què? És topenc, aquest peix. T'ha enredat la pipita, Miquel, t'ha enredat. No sé, he hecho la miel per a la boca de l'asno. Yep. Que esteu dinant o esteu sopant, ja? Cony, lo nen ve simpàtic i graciós. Acabem de començar a dinar. És un dinar a brinar. M'ha dit ton pare que no venies, que dinaves fora. No, al final no he dinat. Xt, no us mogueu, que ja em faia un plat. Què, lo dinar? No t'han deixat buscar petroli, eh? Collons, el petroli sembla que li haguis fotut tu amb aquest suc. Ai, fot un tuf que no s'aguanta, això. No em mengis, fill meu, ja et faig jo una truiteta. No val res aquest suc, no ho ha fet bé ton pare. No li fotigues casa a ta mare, li fot ràbia de lo bo que... Mira, tinc tanta gana que em sembla que avui et donaré la raó. Yeah. Ai, saps qui s'ha mort, nen? Qui? Lo Raimundo de Calaxiribia. Lo Raimundo? Lo cabezudo aquell que va empaquetar aquella tonta. Sí, home, lo Raimundo, aquell que era bici, hòstia. Sí. Que s'ha mort? Una fridura. Lo van trobar al vàter amb una maneta enganxada al pit. I amb un altre jugant-se lo cul. Es veu que no va ser temps ni de tirar la cadena, pobret. Pobret. Ai, no re, fill meu, no re. Una merda tot. Una merda tot. Tot una merda. Què, lo suquet? Una merda! La sensació de no tenir a les mans tots els nostres somis realitzats. I es veu que han quedat ara aquí per parlar de cap on tira la relació. Bueno, de les coses, de les relacions entre les parelles. Xarres com si n'haguessis tingut moltes de parelles, tu, Bordonida. No n'has de fer res, tu, d'això. No m'estranyaria, en aquest palmito que tens, que hasta superessis en relacions a la noia del Cartanyà. Sí, però aquí al poble no se te'n coneix pas cap de relació amb homens, ni amb dones. Mira, ja mos arriba el galà, mira. Hola. Hola! Hola, Cartanyà. Hola. Però, Laura, aquest parell d'hores he estat pensant en la nostra relació. Pensant en lo molt que em costaria expressar tot el que sento per tu, he intentat plasmar, a través de l'escriptura, tot un plegat de sentiments donant-li com a forma de poema. Si et sembla, Laura, passaré a llegir-t'ho. Què? S'estan tallant? Silenci! No! Diu, Laura, la teua aura m'ha atrapat lo cor. Ja no sinto que batega. Per mi que ja sóc. T'he enganyat. Eh? Abans, quan t'he dit tots els tios amb els que havia estat, t'he enganyat. M'has enganyat? T'he dit que havia estat amb 35 i no és veritat. He estat amb 36. 36! Però... Vale.
36. És un número parell. És redonet. No és primo. Escolta, a l'hora que a mi m'és igual 36 que 36.000, eh? Que jo sóc un home obert de mires i obert a tot. Vull dir que amb aquest aspecte ja pots estar tranquil, eh? Vull dir que res. Oh, que mentider. Ara m'està fent una ràbia. Ai, que bé. És que no sé què em passa. Que saps què em passa? Sempre m'oblido del Bardagí. A mi això sempre... Bardagí? Bardagí! Ara encara te'n deu fer més de ràbia, no, nena? El pelarà avui! Bueno, sí. Deixeu-vos d'hòsties, eh? Una tia que s'ha tapinyat al Bardagí és que ho fa sense criteri. Home, lo Bardagí va arregladet, polit, modernillo. Lo mires i fa goig. A veure si encara us casarem. Mira, Anselmo, ja et dic jo ara que farà goig fins que me'l trobi, perquè quan l'enganxi... Bueno, ja el deu haver enganxat la Tilda, que va sortir d'aquí amb unes ganes de fotre gleves que ni el casus clei. I així què? Ja l'has aviat, a la Laura? Aviat? Han passat la nit junts i... I ha sigut una meravella. Visc una contradicció. Per una banda em fot ràbia que hagi estat amb l'Obardagí i per l'altra només foto que pensa amb ella i rellegir el poema que li vaig escriure. Ah, oh, li vas escriure un poema, eh? Sí. Va. Què? Vinga. Què? Som todo oídos. Bueno, va, això és una cosa molt íntima, eh? Però... Vinga, diu així. Laura. La teua aura m'ha atrapat lo cor. Ja no sinto que batege. Per mi que ja sóc mort. Ja està? Sí. Collon, xiquet, sí que és curt. Sembla un haiku japonès. Bueno, la veritat és que em vaig encallar, però el que ja està fet amb sentiment. Ei, bon dia, família. Ei. Si veieu la Tilda, digueu-li que no hi sóc, vale? Perdoneu-me, però ara ve quan el mato. A Bardagí! La setmana es presenta mogudeta, tormentoseta, amb alts i baixos, sobretot pel nostre benvolgut director que es troba de baixa. Des d'aquí li desitgem una ràpida recuperació. Per les zones del sud, alternança de polvos que descarregaran litres de passió amb sospirs de l'ànima que atacaran els cors dels més sentimentals. Ràfegues de vent que pugen de Barcelona i que contenen un 50% d'humitat libidinosa i un altre 50 de tendresa de nimfa. Dos aigües, per tant, de difícil navegació que originen aquesta mena de cicló que els experts ja han batejat amb el nom de Laura. Les temperatures rondaran els 35-36 graus, un parell, tres, font ni quatre pels més optimistes que vol dir burros. Pluja de passió a les regions més baixes i tempesta de cervesa a l'interior per curar les ferides provocades pel cicló. I fins aquí... Lo temps. Laura, la teua aura m'ha atrapat lo cor. Ja no sinto que batege. Per mi que ja sóc mort.